Hola a tots i a totes. Avui us parlo d'un llibre que és molt important en tota la història. Aquest llibre és tan important que sí o sí us l'heu de llegir abans de morir. Des de l'antiga Grècia fins ara ha anat explicant-se de generació rere generació fins a arribar ara. I aquest llibre és l'Odissea. Qui és l'autor de l'Odissea, Agnès? L'autor de l'Odissea és molt misteriós. Aquest autor es diu Homer. Per què és tan misteriós? Perquè no se sap si va escriure aquest llibre sol o amb altres poetes. Aquest no, aquest és una versió per nens. Però l'autèntic és un poema llarguíssim. I això fa que sigui misteriós. I de què va l'Odissea? L'Odissea, la paraula que jo la definiria és aventura. El protagonista d'aquesta història és Ulisses. A veure, per exemple, és aquest que surt aquí. I qui era Ulisses? Ulisses era el rei d'Ítaca. I què li passa a Ulisses? Doncs el que li passa és que un dia que estava molt tranquil amb la seva dona Penèlope i el seu fill i el seu gos, el van vindre a buscar més homes de tota l'antiga Grècia per anar a la guerra de Troia. La guerra de Troia és molt important. Quan va acabar la guerra havia durat 10 anys, però va trigar 10 anys més, o sigui 20 en total, a tornar a casa, perquè durant aquest viatge anava parant a illes i a cada illa es trobava una sorpresa, una decepció, sempre molta aventura, i anava avançant, i al final va arribar. Aquí també tinc una imatge de quan va arribar. I a cada illa es quedava un temps. A veure... Aquí. Us en recordeu de la foto d'abans i mireu-lo ara. De l'Odissea n'han sortit paraules que han fet servir aquí, però que l'originalitat tenen de l'antiga Grècia. Ara us en diré alguna. Per exemple, Odissea, el títol del llibre. Odissea es diu quan és un viatge que t'has trobat moltes aventures, que t'ha costat molt i has donat molt esforç. O, per exemple, Èol. Èol era el déu del vent. I no us sona de l'energia eòlica, per exemple? O l'arpa eòlica. Un altre és Ciclopi. Ciclopi ve de Ciclop, que eren uns monstres, que tinc una imatge aquí. Surten aquí a la portada. Uns gegants amb un sol ull. Sí, que tenen un sol ull. I Ciclopi, doncs, és una cosa molt gran... quan et refereixes a algú gegantí. Una altra paraula, que ja serà la darrera, és cant de sirena. Cant de sirena, a l'antiga Grècia les sirenes no eren tan bones, tan boniques com les que ens imaginem nosaltres. Eren molt dolentes, tenien cos d'ocell i el seu menjar preferit eren marines a la marinera. I el cant de sirena ve de l'antiga Grècia i ens referim quan, per exemple, el teu germà et diu «Com ets de llesta?» i tu no te'n fies, perquè pot ser que després digui que li facis els exàmens si està en llesta. Això és per referir-te al cant de sirena. Adéu, espero que us hagi agradat aquest vídeo i que gaudiu de l'Odissea!